Sant. Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este programa d'informació esportiva. Avui, sobretot, anem a parlar d'un equip campió, en categoria cadet de futbol en primera regional, com és la Unió Esportiva Tavernes, que en uns minuts estaran els capitans i el segon entrenador així amb nosaltres, però abans anem a contar-los també l'última hora de l'esport de la nostra comarca, que passa, entre altres llocs, per eixa renovació d'un altre pilar fonamental del Units pel Bàsquet Gandia, del primer Units pel Bàsquet Gandia. Si ja els hem contat la renovació de l'entrenador, d'Alejandro Mesa, i dels capitans Joan Hernández i Alejandro Vera, junt també a Jovi Merencio, avui anem a parlar també d'aquest MVP de la temporada passada que seguirà un any més al Units pel Bàsquet Gandia i serà així la quarta temporada consecutiva per al de Oliva. Alejandro Requena, el francotirador Requena, seguirà un any més baix les ordres d'Alejandro Mesa en el primer Units pel Bàsquet Gandia i serà, doncs, així una vegada més, una d'aixes peces fonamentals en el tir exterior de l'Units pel Bàsquet Gandia. També, com a última hora, contar-los el que va ocórrer ahir en els salons de foment. Un espectacle lamentable del que sobretot parlarem la setmana que ve amb tranquil·litat, amb els nostres col·laboradors, però un espectacle lamentable on realment es van traure zero conclusions i el que sí que es va traure és una ruptura pràcticament definitiva de relacions entre la direcció institucional i la direcció esportiva i econòmica. Tots sembla que estan treballant pel club, però ningú vol treballar conjuntament amb el que en té enfront. I la veritat és que en aquestes condicions sembla que aquesta solució no va arribar. Esperem que en aquests 28 dies que resten per a que finalitzi el plaç del Club de Futbol Gandia per a pagar els seus deutes, doncs aconseguisquen unir-se, aconseguisquen sentar-se en una taula i aconseguisquen arribar a un bon acord per a que, ja siga un o altre, solucionen els problemes del Club de Futbol Gandia i puguen la propera temporada estar com a mínim en tercera ref i fitxar a jugadors a l'altura d'aquest projecte. Anirem contant-los poquet a poquet durant les properes setmanes. Però ara sí, volem que estiguin amb nosaltres els campions de la primera regional cadet, com són els jugadors i el segon entrenador de la Unió Esportiva Tavernes. I com els dèiem, anem a parlar d'autèntics campions i de futbol de pedrera de la nostra comarca i en concret de la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, que este cap de setmana passat aconseguia ser campió de Lliga en la primera regional cadet i tenim així els autèntics protagonistes. Anem a presentar-los per parts. Nacho Castelló, molt bon dia, molt bona vesprada. També està amb nosaltres Marc Gómez, molt bona vesprada, Marc. Molt bona vesprada. També Marc Guaita, molt bona vesprada. Bona vesprada. I el seu segon entrenador, bueno, entrenador, no? Entre els dos porten tota la feina, Javi Montero, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, m'imagino que sou campions de Lliga, ara ja és oficial, després de tota la Lliga, tota la temporada lluitant, sinó que enhorabona, no? M'imagino que és supercontents. Moltes gràcies. Com ha sigut aquesta temporada en la que, ara parlarem d'aquest últim partit, però com ha sigut la temporada per a tots vosaltres? Si vols, Javi, conta'm tu. Sí, bueno, l'equip ho començarem cap a meitat d'agost a planificar la temporada. Érem uns 24 jugadors, vam fer els 6-7 descartes que considerem. I sí que és de veres que el primer partit de Lliga en casa empatem 2-2 i tots dius, ostres, pues va ser més complicat que el que ens pensàvem. Va ser més competitiva esta primera regional de lo que ens pensàvem. I l'equip jo crec que va seguir treballant, va confiar en el que es deien, el que es transmitien, i jo crec que l'equip cada dia, cada cap de setmana, es notava més fort i van començar a vindre resultats i poquet a poquet aquests jugadors s'han anat creguent-se el que són, que realment són uns guerreros i per això jo crec que hem quedat campions. Tres capitans tenim així, a més, cada un d'una línia diferent. Nacho, que tu eres central. Tu com has vist la temporada? Com l'has viscut des de dins? Ha sigut una temporada prou difícil, que hem tingut que estar a tope des del principi. I defensivament jo crec que hem estat prou bé perquè hem sigut un dels equips menys golejats
I a més, dins del vestuari hem sigut tots una família, perquè en els moments que eren més difícils ens hem apoyat i ens hem recolzat molt. Sí, 26 gols en contra, crec que és el segon equip més golejat, després del Picassent, que en tenia 21, si no recorde mal, també. Gómez, tu un mig centre, controlant la situació. Bueno, contant-ho també, com has viscut la temporada? Pues, com deia Javi, a principi de temporada va ser una temporada... Esperàvem que sigui una temporada més tranquil·leta que l'any passat, però el primer partit 2-2 i ja comencem a tindre... Això va ser més fotut de lo normal, però ja comencen a vindre resultats, comencen a vindre tot. Partits importants contra, per exemple, el Gemesí, Catarroja, Picassent, el perdem 1-2, que ens va vindre tots molt mal, però vam saber remuntar i al final tot ha vingut molt bé. També, Guaita, tu estàs en la zona de dalt, eres un dels golejadors, 106 gols a favor en aquesta temporada, màxim equip amb més gols de tota la temporada. Tu, la mateixa pregunta, com l'has viscuda tu en aquesta zona alta del camp? Pues jo l'he disfrutat molt perquè portava ja 2 anys difícils i aquesta temporada, gràcies als entrenadors i als capitans que m'han ajudat molt, aquesta temporada he aconseguit destacar i damunt dalt tenim companys que marquen molt de gols i he disfrutat molt aquest any. Ja feia anys que no he disfrutat tant del futbol. Junta Ferran Lledó i Lluís Pérez, eres el tercer màxim anotador de l'equip i això vol dir que, bueno, que has fet una bona temporada, no? Sí, sí. Estan contents amb tu? Sí, sí, molt, la veritat. Sí. Bueno, conteu-me, perquè ara parlarem de tota la temporada en general, no? Però jo vull que em conteu aquest últim partit contra el Catarroja, que al final no es juga i que vos dona el títol, encara que jo estic segur que vos el mereixiu molt abans. Però què va passar aquest dijous? Conteu-me un poquet. Pues el dijous ja venien, després del dia del Picassent, l'entrenador del Picassent ja es va dir que tenia el pressentiment que el Catarroja no es presentaria en tavernes, el coordinador parla en el coordinador del Catarroja i ja la setmana comença, no sé si anirem 5 o 6, després no anirem el coordinador i l'entrenador a firmar, i nosaltres es vam plantejar com que el partit es jugava, clar, perquè a veure si el plantegen com que no es juga, i venen i juguem. I després, clar, una volta allí ja es van tocar per telèfon, que sols venien en un cotxe 2 persones, i nosaltres estàvem un poc a l'expectativa. De veritat que jo mai ho havia vist en aquestes categories, això. No sé quins motius tindrien, crec que ja estaven acabant en infantils els cadets i ja no estaven acabant bé els últims partits de la temporada. Cert, és que el comitè tarda res en donar la victòria per 3-0 al Tavernes i per tant ahir no hi ha ningú tipus de sospita de res, perquè si no haurien tardat molt més a lo millor en donar-ho, i per tant sou campions de Lliga. No sé si és un final un poc agredolç, però allò de no poder celebrar després d'un partit, després d'una victòria, l'haver guanyat la Lliga, què penseu? Sí, la veritat és que com més te deixo en Tavernes, quan acabes la Lliga sempre has de la font del costat a tirar-te i a celebrar. Però, d'igual, hem estat molt contents tots, i més allà en Picassent, ni inclús havíem guanyat, estàvem tirant confeti, xampany, de tot. Va ser una locura tot. És que vos vau quedar tan sols 2 punts del segon, que era el Picassent en este cas, i que va jugar el dissabte, crec que hi va guanyar 1-6, si no recordo mal pel que he vist. Però ja li donava igual, perquè ja éreu campions. Vos sentiu campions de Lliga? Sí, home, clar. Evidentment. Després de 13 anys jugant a futbol, ja era hora que guanyàvem. Havíeu guanyat alguna Lliga anteriorment? Vosaltres no? Jo sí, jo sí. En quin equip, en quina categoria? En el... Home, de quan era menut jo vivia en Barcelona, en el Sant Andreu de la Barca. Ah, no, Sant Andreu, molt bé. Doncs vas guanyar 2 lligues de menut, sí. Tengo 10 fitxes estrella, no? Sí, i en el Cornellà també una lliga. Molt bé, bueno, teniu experiència. Conteu-me un poc quins ha sigut el partit per a vosaltres més complicat de tota la temporada. Jo no sé si dir-vos, però jo estic mirant allà un poc els resultats i demés. El partit contra el Benifaió, que m'ha sorprès molt aquest resultat, per cert. Què va passar aquest dia? Conteu-me. Jo crec que va ser un cúmul de coses, perquè en la primera part anàvem 2-0 guanyant i sobre el minut 30 es marquen un gol, un minut després un altre i arribem al descanso 2-2, comencem la segona part, es marquen el 3-2, empatem i anem així fins que anem 4-4 i ja ens fan el 5, el 6 i el 7. I va ser un partit que vam acabar dient què ha passat, perquè ens van remuntar un 2-0, que tenim el partit controlat perquè estàvem jugant la pilota molt bé i això, i va ser un partit molt raro.
Jo crec que si la venen tornat a repetir, no, no veurem cosa. És un d'aquests partits que perds uno de cada 10, sí. No? Mm-hmm. Però que justament va tocar. I ara el contrari, perquè sembla que ens estem centrant en lo negatiu i tot el contrari. Jo vull que conteu quin és el partit en el que més heu disfrutat vosaltres. Conteu-me tu primer. Jo, el partit que hem disfrutat va ser el del Sedaví. A veure, disfrutar, el que més vaig disfrutar va ser el del Sueca. Promeses, allí en Sueca, que és un camp molt menudet. Uh-huh. I pues, va ser un partit molt de contacte, jo que soc dels més grans, que va ser molt de contacte, de valor aeri, i ens vam adelantar primer i ens van empatar en un gol en propi del nostre central, de su Pepi, que va ser una mala fortuna, de l'aire que feia i tot. Uh-huh. Però aconseguís marcar jo el 2-1, d'un tir de fora a l'àrea i al final acabem guanyant, però va ser un partit molt disputat i van disfrutar molt, jo, per lo menos. I a vosaltres, quins són, tu per exemple, quin és el que més t'agrada de tota la temporada que, o que tingues millor record? La veritat, el Gimnàsia sí, en casa vam fer tots un partidazo, tot l'equip. Veníem damunt de perdre contra el Benifaió, uh-huh, i estàvem assustats a veure si seguíem en la mala ratxa. I afrontem el partit com un home més i comença a vindre els gols. Arribem 0-3, uh-huh, i amb mala fortuna que em feien un colp en el cap i em van fer dues fractures així en l'esmalar, però va ser un partidazo i estic molt orgullós de tot l'equip. Damunt vam afrontar un gran partit després d'una mala ratxa. Uh-huh. I per a tu? Jo crec que va ser el partit del Picassent, allí en Picassent, va ser el partit que van rematar la Lliga. I va ser un partit molt bonic perquè van organitzar un autobús de Tavernes per anar a Picassent a animar-nos. I allò apareixia a la final de la Champions, perquè estava tot ple. I jugar a aquest partit jo crec que ha sigut de les millors experiències que he tingut. Perquè damunt vam remuntar el partit. I a l'acabar el partit va ser com un ja hem acabat i va ser una molt bona experiència. Clar, en aquest partit és quan vos poseu primers, entenc, no? Sí. En aquest partit contra el Picassent, quan, no? No, portàvem tota la lliga primers. Vam sentar que érem primers, perquè vam anar tota la temporada primers. Però si mos guanyàvem aquest partit ja, clar, pràcticament, ja li quedava el partit, l'últim partit que no anava... No anava a perdre. I per l'entrenador, o el segon entrenador, per a vosaltres. Bueno, hem de fer menció que estàs tu així, però que Quique Boix és l'entrenador de l'equip, que no ha pogut vindre, però bueno, evidentment, està molt ben representat en tu, Javi. Com a tècnic, en quin has patit més? Quin has dit, mare meva, vaig a matar a estos xiques? Pues jo, realment, patir, crec que de la mitja taula pa que baix són partits que més patixes, crec jo, perquè dones per sentat que va ser un partit còmodo, fàcil, equips que no jugaven res, ves, ostres, que tancaix darrere, i jo sabia que aquests partits ens anaven a costar. De fet, el primer gol ens costava cap a la segona part, final de la primera part, i aquest aspecte el que ens ha costat. Després, els altres de dalt, jo sabia que aquest equip estava capacitat per això. De fet, ells, en tots els entrenaments, donava gust el tema físic, com el treballaven, sense ningú xiquet que diguera avui no puc entrenar, dos dies seguir sense faltar, tot l'equip sempre unit. I la veritat que feia temps que no entrenava a un grup de xiquets tan treballador i tan gust. Tot el que preparaves, predisposats a fer-ho, i jo crec que el resultat al final ha tingut la recompensa que es mereixen. Heu aconseguit l'ascens a categoria preferent, però el problema d'aquestes categories, jo sempre ho he pensat, al final és que són categories d'edat, és que qui aconsegueix l'ascens moltes vegades després no el disfruta. Sí, no? És un dels problemes. Sí, sí. No? Vosaltres vos quedeu o som de segon any tots? Sí, som de segon any. O sigui que vosaltres en preferent no aneu a jugar. No. En categoria cadet, però almenys. Ostres, això és una pena, no? I aquí heu aconseguit guanyar la Lliga, que més, no? Estaria bé que almenys poguereu disfrutar d'aixe ascens. No? És un dels problemes d'aquestes categories. Sí, el hàndicap és aixe, però el no poder disfrutar-te-la tu cara l'any que ve, però bueno, realment estàs representant a un club i estàs treballant pel millor del club i, claro, un ascens. La veritat que viure l'ambient del Picassent, jo crec que és un partit que no s'oblidarà a ningú de nosaltres mai. La veritat que aquesta emoció, jo no recordo un ambient en aquesta categoria com el del Picassent, la veritat que... I si era calfar, veure l'autobús dels aficionats del Tavernes, ja se mos va ficar la pell de gallina, va dir, així n'hi ha que treure el 100%. Bueno, heu dit que no vau poder celebrar en la font, o sigui, és que no sé si vau poder o no. Està pendent, eh? Això és la pregunta.
pregunta, quan aneu a celebrar? No sé si després del torneig de la setmana que ve o quan teniu pensat celebrar. Sí, no, s'ha de celebrar això, no? Sí. A veure, calma. Tenim pensat també un dinaret que m'ha fet la paella a Nacho. Nacho és el cuiner de l'equip. Ah, sí? Sí. ¿Has de hacer una paella o algo? ¿O qué has de hacer? Sí, una paella. ¿Una paella? Sí, y pues disfrutar de que ya son campeones. Ya después de una temporada pico y pala, sí, ya tocaba celebrar. Bueno, eso no se acaba, ¿no? Porque ahora este cap de semana tenía un amistoso en Oliva, tenía que enfrentar a la Unión Deportiva Oliva. Sí, sí. ¿Qué tal? Es porque el Oliva, si no recuerdo mal, está en preferente. Está en preferente, claro, sí. Es un de rivals que se enfrentará la temporada, sí, que ve. Correcte. Bueno, ¿qué esperen de este partido? A veure, tenim bons records, així vam jugar en pretemporada contra ells, vam guanyar 4-2, un partit que tots esperàvem que sigui de més nivell en quant a ells, però no sé si faltava gent d'ells o algo, però vam guanyar molt bé, molt tranquils, 4-2, i esperem que sigui un partit així, no? Bon partit. Això de descansar un cap de setmana no va amb vosaltres, no? No. No vos apetís massa. No, de fet, en dilluns... Fem amistós, Javi, contra qui juguem esta setmana. Jo crec que quan s'acabi tot mos trobarem a faltar, segur. Sí, sí. Bueno, i la setmana que ve jo volia ensenyar l'habitual llibre que trauen últimament, els últims anys, que és el torneig cadet Mariano Carbó. No sé si, jo crec que sí que s'aprecia, no? On, una vegada més, un any més, és una competició nacional, un torneig nacional, on tenen convidats el València Club de Futbol, el Villarreal, i una vegada més el Granada. Tres equips ja de primera divisió, després de l'ascens la setmana passada del Granada, i on estareu vosaltres representant a Tavernes. Estàvem parlant just abans de començar a gravar que tal era en Villarreal, València i Granada, i tots m'han dit, són equipassos. Què farem contra aquests equipassos? Perquè vosaltres també ho sou, què farem? Conteu-me. Pues jo crec que, a veure, jo que he competit en categories autonòmiques en el Gandia, sí, fa 2 anys, els equipos de dalt, València, Villarreal, costen molt de guanyar i són un bloc defensiu molt fort i el valor el mereixen com si fos aigua. I doncs ja veurem com va l'assunt, però jo pelearem segur. Amb això estic seguríssim. No anem amb por, per molt que tinguin nom d'equips nacionals i demés, no anem amb por, evidentment, no? Anem a donar-ho completament tot. Anem a guanyar, damunt que és una experiència molt xula i molt gran jugar contra equipos tan grans, i segur que ho tenim per al record, jugar contra equipos com això. I jo crec també, no sé si això sol passar o no, però m'imagino que estos tornejos també serveixen per a que vos veguen, no? Perquè sou equips de qualitat al final i heu aconseguit guanyar la Lliga i és per algo. Entonces, a lo mejor teniu algun ojeador per ahí, no? Que podria ser. Ojalá. No sé si passa habitualment en aquest tipus de tornejos. Sí, de fet, a alguns que altres, tant aquí com a mi, ens han preguntat per el nom d'alguns jugadors, sobretot els últims partits. Estar ahí dalt és el que té. Ostres, aquest equip, sobretot la gent de primer any i algun d'ells segur que també, i ens han preguntat el nom. I jo el que parlarem el dilluns que vam entrenar és que realment la temporada ja està feta, ara el que n'hi ha és disfrutar del torneig, per supost, anem a intentar fer el màxim possible, però sobretot que disfruten de l'experiència, que es lleven els nervis, que són partits que ojalà jugarem, però segurament contra aquests equips tan d'ahí dalt. És una experiència molt gratificant. Això serà la setmana que ve. Recordar que este cap de setmana també hi ha torneig al Municipal Baller, al Municipal de Tavernes, i això hi ha memorial també de Salva Aquiles, des d'ací una forta abraçada a la nostra companya Rocío Escrihuela, i també són les categories inferiors, querubins, benjamins, etcètera, futbol 8, i també poden passar-se per allà amb molts equips de moltíssima qualitat. Com van els estudis, a tot això? Tu fas cara d'estudiar, però tu no massa. Jo també ja, va clavar. No, però clar, vosaltres esteu, entenc que en tercer, quart de l'ESO, que és un dels cursos, jo recordo, per a mi, sincerament, més complicats de tota la meva etapa educativa, per a mi quasi més complicat que batxiller i la universitat. Per això entenc que treure temps entre entrenar 3 dies a la setmana, que m'imagino que entrenareu, no? 2-3 dies a la setmana, el partit, i després estudiar, ostres, com vos organitzeu a nivell personal? Conteu-me per ahir primer. Jo, de més del futbol i això, també vaig a música, toca el saxo, i és de veres que hi ha poquet temps, perquè són moltes hores de futbol i música, però a l'organitzar-te pots fer-ho tot i aprofitar els caps de setmanes i les hores que tens lliures
ajuda molt també. Tu conta'm, va. Es que la teva sonrisa el delata. No, te'n passo mal estudiant. Jo tot aprovat. Pues sí que és difícil a vegades organitzar-se, però bueno, al fi i al cap, si t'agrada algo, tu vas anar a fer-ho. Per exemple, jo l'any que ve, com el que més m'agrada és esport, esport i esport, jo l'any que ve vull fer el grau mitjà d'esports, ahir en Oliva, i pues, si no passa res, només sobres que entre. La veritat que és una grandíssima notícia. Tu com ho portes? Pues jo, ahí anem. Bueno, no, a veure, de moment ho duc bé, si ho traguem ho serà pels pèls, però ahí estem, l'any que ve pues, a fer un grau mitjà d'agrària. És que una cosa que té Tavernes, i ho he comentat alguna vegada en gent de la directiva de la Unió Esportiva Tavernes, és que es centren també molt en la formació de la persona, no sols en la part purament futbolística, possiblement quan són un poc més menuts, no? Però també en aquestes edats, imagina que per a vosaltres també que tinguin una vida ordenada i tranquil·la també és important per a vosaltres. Sí, jo crec que tot repercuteix i la veritat que és organitzar-te sobretot és lo primordial. Sí que és de veres que cada com anar a la primera versió parlaves en ells i la veritat que ja no estàs com a entrenador, sinó és com si fórem una família i el preocupes però què passa ahir, què el passa avui, què tal l'examen, que la veritat que sí, estem atentos als estudis i jo crec que ningú s'escapa, jo crec que tots ho han tret bé, no? O si no m'enganya ningú. Bueno, alguna mierda, això passa en totes les famílies, no? Tampoc és tant de problema. Bueno, doncs enhorabona una vegada més i moltes gràcies per estar amb nosaltres, jo crec que sou justos campions i això està més clar i en qualsevol persona que he parlat m'ha dit que feu un futbol espectacular i per què no, el futur de la Unió Esportiva Tavernes està sembla que més que assegurat, no, Javi? En esta gent. En esta gent sobretot sí. Molts futbolistes i sobretot molt bones persones. Bueno, doncs això és el més important. Moltíssimes gràcies, Nacho. A tu. Moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies. Marc, també moltíssimes gràcies. Javi, moltíssimes gràcies a tu per estar amb nosaltres i enhorabona per ser els autèntics campions d'esta primera regional de categoria cadet. I a vostès moltíssimes gràcies també per estar amb nosaltres un dia més.